Doncs, hola, som la Marta i l'Helena. Jo sóc fotògrafa, tinc el grau de fotografia, el vaig fer a Barcelona, al Fotospai, i deu fer uns 5 anys que estic en aquest món. Llavors, a través del meu treball, les meves fotos, busco explicar històries, busco impactar, busco ensenyar. No busco fer fotos de físic típicament socialment acceptat. Vull dir, això m'avorreix. Llavors, fa un any, vaig tenir la sort de conèixer aquesta personeta d'aquí, l'Helena, que va amb cadira de rodes. I tot i que va amb cadira de rodes, amb ella hem fet coses que jo realment no he fet amb ningú. Vull dir, l'he vist plantar el cul a la neu i quedar-se allà 3 hores per fer una sessió que quedi bé. Llavors, per mi, l'Helena és molt especial, és un exemple d'esforç i de superació del qual n'hauríem d'aprendre tots, perquè tots tenim amb la por de sí, i aquí l'Helena, pues sí. I ella realment ja tenia començat aquest projecte, ella a través de l'erotisme, ja ens explicarà per què, i em va semblar tan interessant que m'hi vaig voler ficar. Vaig voler anar més enllà i portem ja unes quantes sessions al darrere, perquè crec que és molt interessant i molt necessari que gent que no pateix res físic ni funcional ens traguem de sobre els prejudicis que tenim i que per culpa d'aquests prejudicis no coneixem i al no conèixer rebutgem. I és una cosa que ha de canviar. I tal com us ha dit la Marta, em dic Helena, soc model de fotografia, ja fa uns anys que m'hi dedico professionalment i vaig decidir endinsar-me en aquesta aventura arrel de que vam fer arribar un vídeo era un debat que s'estava fent a Sud-amèrica on s'estava debatint si una persona amb qualsevol tipus de diversitat funcional podia mostrar-se davant d'una altra persona que no tingués cap problema de manera eròtica o de manera sensual, vull dir que l'altra persona la pogués veure d'aquesta manera tenint unes circumstàncies diferents, no? Aleshores a mi això em va molestar bastant, em vaig sentir bastant ofesa, perquè dintre del que jo pateixo una discapacitat de naixement, que és l'espina bífida, jo sempre he intentat portar una vida molt normal, ja com us ha comentat la Marta, intento sempre superar-me, fer sessions que potser una altra persona que no té res, diguem-ho així, no se li acudeix o simplement, vull dir, jo en el meu cas intento superar-me dia a dia dintre d'unes limitacions, perquè sempre he de tenir en compte que, com us ha comentat, jo vaig amb una cadira de rodes i s'ha de saber fins a on arriba una persona, però en el meu cas no tinc límits, vull dir, a mi m'agrada innovar, m'agrada veure fins a on arribo, no? Aleshores, vaig començar amb aquest projecte, vaig començar amb el tema de l'erotisme precisament per aquesta situació que us comento, però a partir d'allà van sorgir altres projectes i quan vam començar amb la Marta ens vam endinsar de ple les dues a donar visibilitat a aquest tema, no només a través de l'erotisme, sinó fent altres tipus de sessions. Fent barbaritats. Amb la neu, amb un riu, hem fet moltes coses que han sorprès molt, fins i tot s'ha arribat a posar en dubte si realment jo patia una discapacitat, perquè la cadira és veritat que la porto, tot i que ara no es veu, però, com jo dic, és un instrument a la meva vida, no és una prolongació de mi, no? Jo sóc l'Helena i necessito aquest instrument per viure, però el que volem també és demostrar que, a part d'una cadira o qualsevol altre tipus de discapacitat, està la persona. Vull dir, i a través d'aquest projecte en el que ens hem endinsat les dues, volem donar veu, volem donar a conèixer i volem donar sobretot visibilitat a que una persona que pateixi qualsevol tipus de discapacitat es pugui mostrar de manera que no tingui por al que puguin pensar socialment i encara que s'opini, vull dir, s'ha de tenir molt clar que un és com és i l'important és la persona. Baixi amb cadira o tingui qualsevol altre tipus de diversitat funcional. Aleshores, aquesta és la idea una mica que tenim i que gràcies a ella he pogut dur a terme i he pogut donar via lliure a les meves idees, que cada vegada són més greus. Jo tinc por. Cada vegada són més descabellades, però que com dic jo, vull dir, tots hem de saber fins on arribem i fins que el cos m'ho demani, vull dir, jo continuaré fent i continuaré intentant que la gent que pateixi aquesta situació no ho vegi com una cosa dolenta, sinó al contrari, li sàpiga treure la part positiva, no? I aleshores, ara per acabar... Sí, hem volgut aprofitar aquesta oportunitat que ens donen aquí a Can Verdaguer
per sí mostrar les fotos que fem, els resultats i tot, que és maco. Tenim un gos aquí que està plorant. Perdó. Perdó. No només vull mostrar el producte final, que és lo maco, sinó que també hem aprofitat i volem mostrar la part que no es veu, la dificultat que pateix ella i les que estem al seu voltant, en aquest equip, a l'hora de fer, tant sigui a l'hora de maquillar, com a l'hora de canviar-se, físicament ella, a l'hora de traslladar-la d'un lloc a l'altre, vull dir, tothom veu lo maco i aquí volem ensenyar lo no tan maco, l'esforç que ens suposa a tots. I volem ensenyar la model i també ensenyem la persona, que és Helena. I espero que us agradi. Moltes gràcies a tots i sobretot moltes gràcies a Can Verdaguer per l'oportunitat que ens ha donat de poder mostrar una part de la discapacitat que potser no tan coneguda o ja sigui per ignorància o per por i que vegi que una persona amb qualsevol tipus de discapacitat o diversitat funcional pot fer i desfer més o igual que una altra persona.